Hola, sóc el Lluís Gibert, la meva professió és advocat i em presento com a cap de llista de la formació de Nou Reus. Jo voldria una ciutat amb un cert projecte, o voldria una ciutat en què la democràcia fos un valor important, en què la gent tingués la sensació de que pot participar de la democràcia, tingués la sensació de que se l'escolta i de que pot proposar coses, i que aquestes coses són canalitzades en propostes de solució. Aquest és el Reus que jo voldria, i voldria un Reus que sapigués on va. Voldria un Reus que no fos un Reus d'anar omplint buits, de tenir polítics que només pensen en les properes eleccions. El primer que faria seria, com que som gent que venim de fora, som gent nova i no hem estat vinculats a cap empresa municipal ni hem estat vinculats a l'Ajuntament, el primer que faríem seria mirar a veure com està Reus en aquests moments, ja tant des del punt de vista econòmic com des del punt de vista dels processos administratius. Des de tots aquests punts de vista ens hauríem de saber com està l'Ajuntament i de quina manera ens ho han deixat. Reus 24M